I tant. Doncs res, benvinguts i benvingudes amb aquesta nova jornada. Avui contem amb la presència de la Noemí, Revenue Manager de Triangle, on ens presentarà com la intel·ligència artificial es pot beneficiar als nostres RPs i quines són les tendències futures en quant a aquesta tecnologia. Llavors, Noemí, cedeixo la paraula. Perfecte, Sergi. Doncs moltíssimes gràcies i en primer lloc donar-vos els bons dies i la benvinguda a aquest webinar d'avui, que com bé dèiem parlarem del futur dels RPs i quines són les tendències tecnològiques que com a mínim hauries de conèixer, ja sigui perquè estàs treballant actualment amb un RP i vols saber cap a on anirà, o si t'estàs plantejant de posar en marxa un sistema d'aquest tipus, doncs que sàpiguis cap a on està anant el sector i puguis prendre una millor decisió. L'objectiu del webinar d'avui és donar-te una visió clara d'aquestes tendències tecnològiques que estan transformant els sistemes d'RP i com aquestes transformacions realment poden impactar la teva empresa, que al final és el que més ens interessa a tots. Al final de la sessió, el que esperaria és que puguis tenir una millor comprensió de quines tecnologies existeixen, doncs com pot ser el cloud, la intel·ligència artificial, l'Internet of Things i altres que nombrarem, i com poden integrar-se als teus sistemes actuals per millorar l'eficiència i la presa de decisions. Sabem i som conscients que els RPs han estat durant molts anys el nucli de la gestió empresarial i que saps, el seu objectiu és integrar en una sola plataforma totes les àrees de l'empresa, com podrien ser les finances, les operacions, cadena de subministraments, etcètera, etcètera. Amb l'acceleració de la transformació digital, els RP també s'han vist obligats, és a dir, no podien mantenir-se aliens i s'han vist obligats a evolucionar per adaptar-se a noves necessitats i poder aprofitar també aquesta nova tecnologia emergent que ara arriba. De manera que avui el que en veiem és que les empreses el que són sistemes més flexibles, escalables i que siguin capaços de mantenir-se actualitzats tant a nivell de funcionalitats com a nivell de nous aspectes d'on podem estar millorant. Uh, Abans de començar, sí que m'agradaria presentar-me molt breument. Soc la Noemi Fortón, Revenue Manager de Triangle, i Triangle som una empresa d'aquí de Lleida que el nostre objectiu és empoderar les pimes a través d'eines tecnològiques de Microsoft, doncs perquè puguin convertir-se en la seva millor versió, podríem dir-ho així. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol comentari, qualsevol experiència que us agradaria compartir, al final de la sessió imagino, Sergi, que tindrem una estona per preguntes, així que us animo a fer arribar qualsevol comentari i el revisarem al final de la sessió. I sense més preàmbuls, com presentar-nos molt breument l'agenda del webinar d'avui que hem preparat. Començarem parlant sobre la transformació digital, com està impactant els sistemes RP a dia d'avui. Després analitzarem les principals tendències tecnològiques que estan impulsant l'evolució d'aquests sistemes RP. I finalment parlarem sobre el futur dels RPs amb un enfocament de com aquestes solucions s'estan tornant cada vegada més intel·ligents i més autònomes. I com dèiem, un petit espai al final per preguntes-respostes i qualsevol dubte o comentari que ens vulgueu traslladar. Així que, com veieu, l'agenda de la sessió és ambiciosa. Comencem sense més preàmbuls amb la introducció. Per començar, ens agradaria parlar una mica sobre transformació digital. Segurament és una terminologia que has sentit i segurament has utilitzat un munt de vegades durant els últims anys. Bàsicament, a què referim quan parlem de transformació digital? Doncs volem fer referència a com les empreses estan adoptant nova tecnologia per millorar processos i ser més eficient i, sobretot, adaptar-se a un entorn de negocis que cada vegada és més competitiu i més dinàmic. A dia d'avui, no només les grans empreses i les grans corporacions, sinó també les petites i mitjanes empreses, les pimes, estan immerses en aquest procés de digitalització i segur que qualsevol de vosaltres, en major o menor mesura, ha dut a terme projectes de transformació digital o de digitalització en els últims anys. La idea és poder aprofitar eines com l'analítica de dades, la intel·ligència artificial, l'automatització, per poder prendre cada cop decisions més ràpides i més eficaces i poder ser més autònoms i més eficients en el nostre dia a dia. Però perquè tot això funcioni és crucial comptar amb una infraestructura tecnològica que sigui sòlida. I aquí és on els RP creiem que juguen un paper clau. Per què? Perquè els RPs tradicionalment s'han utilitzat, com dèiem abans, per integrar diferents àrees de l'empresa, però el que estan evolucionant és per convertir-se en el centre de la transformació digital. Per què?
perquè són sistemes que connecten totes les operacions i al final permeten que la informació flueixi de manera ràpida i precisa entre departaments i, per tant, el que creiem és que s'han de convertir, si no ho era ja, en la columna vertebral de la teva empresa sobre la qual pivotes la resta de l'estratègia de transformació digital. Imagina, veureu que durant el webinar hem preparat alguns exemples també perquè pugueu relacionar una mica més amb la vostra realitat. Doncs el primer d'ells és, imagina que estàs implementant solucions d'intel·ligència artificial per optimitzar la cadena de subministrament o que estàs integrant Internet of Things per gestionar els actius de la teva empresa, les maquinàries de la teva empresa en temps reals. Per a que aquestes tecnologies funcionin de manera efectiva, necessiten integrar-se amb una base. I aquesta base és l'ERP, que és el sistema que centralitza i gestiona totes les dades. De manera que si l'empresa en la qual treballes està en un procés de digitalització, l'ERP, com dèiem abans, s'ha de convertir en la columna vertebral que permeti que tot això funcioni de manera coordinada i que els projectes que vas emprenent doncs, tinguin sentit i tinguin una base on recolzar-se. No obstant, per tal que els ERPs puguin doncs, liderar aquest rol de transformació digital, també han d'evolucionar. No podem pensar que un sistema amb el qual estem treballant des de fa més de 20 anys serà suficientment sòlid o modern per a adoptar certes noves tecnologies o per ajudar-nos a créixer al segle XXI. Aleshores, els ERPs tradicionals, a què fem referència? Doncs els que estan típicament instal·lats amb servidors interns de l'empresa. Són més rígids, tenen actualització manual de dades, segurament potser no estan fins i tot ni connectats a altres eines que utilitzem. No? Tot això, com podeu imaginar, no deixa de ser un fre per la nostra digitalització. En canvi, els nous ERPs o els ERPs més moderns, especialment aquells que ja estan basats al núvol, doncs són molt més flexibles, són molt més escalables, fàcils d'integrar amb altres tecnologies emergents, etc etc. Per això, avui més que mai, és essencial que les empreses penseu en el vostre ERP i que penseu com pot adaptar-se als canvis tecnològics i com pot donar suport a aquesta transformació digital. Migrar al núvol potser ha de ser el primer pas, i ja de per si és un projecte de transformació digital, però després no només és suficient amb estar en núvol, sinó que hem d'adoptar noves funcionalitats d'automatismes, aprofitar l'anàlisi de dades en temps reals i una mica definir i dibuixar quina ha de ser aquesta estratègia que ens ajudi a marcar la diferència. Així que, una mica en resum, el que podríem dir és que la transformació digital no només és una tendència, sinó que és una necessitat que veiem que tenen les empreses que volen mantenir-se competitives en el mercat actual. I l'ERP, per si no ha quedat clar encara, ha de ser la clau que us pugui ajudar a fer realitat aquesta transformació. Així que en els pròxims punts que repassarem a continuació, el que farem serà doncs, entrar en més profunditat en les principals tendències tecnològiques que veiem que ja estan marcant el futur dels ERPs. No el futur de demà, sinó el d'avui mateix ja, o sigui, són tecnologies que ja existeixen i que ja estan integrades i com aquestes poden ajudar-te a portar la teva empresa al següent nivell. Parlarem concretament de 5 tecnologies clau de les diverses que hi ha i la primera d'elles és l'ERP al núvol. Utilitzarem les imatges i potser mentre explico alguns exemples de l'ERP Dynamics 365 Business Central de Microsoft, que és l'ERP amb el qual nosaltres treballem, però al final es tracta que pugueu fer el símil amb el sistema amb el qual vosaltres esteu treballant si ja teniu un ERP implementat, d'acord? Que pugueu veure si també està evolucionant doncs, cap a aquesta tendència que jo us explicaré a continuació. Com dèiem, comencem parlant de l'ERP al núvol i basarem els exemples amb Dynamics 365 Business Central. Llavors, quin és el punt clau de disposar i de treballar amb un ERP al núvol? Doncs, en primer lloc, el punt clau és que puguem accedir a una plataforma que sigui única a través de qualsevol dispositiu, simplement i des de qualsevol indret, evidentment, amb l'únic condicionant de la connexió a internet. Aquest ERP al núvol, qualsevol dels que pugueu considerar, ja de per si té diversos avantatges. La primera és la flexibilitat i l'escalabilitat que ens proporciona estar en un model cloud. És a dir, que podem començar amb menys funcionalitats, a mesura que el negoci creix o avança o evoluciona, doncs podem afegir nous mòduls, podem afegir nous usuaris, sense necessitat de fer grans inversions ni en tecnologia ni en infraestructura. A més, com que es tracta d'un producte de software as a service, normalment el fabricant, en aquest cas seria Microsoft, és qui s'encarrega de fer el manteniment, les actualitzacions i cobrir tota la part de seguretat, que és molt important i després en parlarem. Això el que fa és que elimina aquesta càrrega de gestió més purament de manteniment que internament havíem d'assumir abans com a empresa.
D'acord? Aquí, per exemple, amb totes les actualitzacions i millores de Business Central, que inclouen tant noves funcionalitats com altres integracions amb altres eines, etc., s'implementen a Business Central de manera automàtica cada 6 mesos sense interrompre el dia a dia de l'empresa. Vale? Són actualitzacions programades. De manera que, quin és el punt més important aquí? Que ens puguem assegurar que apostem per un producte, que estem treballant amb un producte que evoluciona i que ens anirà portant novetats a mesura que aquestes vagin apareixent al mercat. D'acord? En aquest sentit, veurem que volem apostar per un RP que incorpori les diferents tecnologies que veiem a continuació o, com a mínim, si encara no ho ha fet, que estigui al seu roadmap, que estigui al seu pla de futur fer-ho. D'acord? Un aspecte interessant de Business Central, per exemple, és la seva capacitat d'integració nativa amb altres aplicacions de l'ecosistema de Microsoft, com podria ser l'Office 365, el Power BI, Power Automate, que segur que són noms que us sonen. Això el que facilita és el flux de treball entre les diferents aplicacions i permet als usuaris de l'ERP doncs, poder crear informes directament amb Excel o automatitzar els processos de ventes o de compres a través del correu electrònic. D'acord? És a dir, que el fet d'apostar per un ERP al núvol ja ens està donant una capa d'integració que segurament abans no podíem tenir quan estàvem en un ERP amb local. Això és una tecnologia del futur, del present i quasi dels últims 10 anys, però tot i així crec que encara hi ha moltes empreses que estan treballant amb local i que mereixia la pena, o sigui, valia la pena poder mencionar-ho al webinar d'avui com a punt número 1. Potser hi ha algunes empreses que ja passeu directament al punt número 2, que seria una tecnologia que creiem que ha arribat per quedar-se. La intel·ligència artificial i el machine learning són components clau al futur dels RPs i, per exemple, Business Central ja ha integrat aquestes tecnologies per millorar els automatismes i per poder millorar la presa de decisions. Per exemple, la intel·ligència artificial a què ens ajuda? A automatitzar tasques rutinàries, a predir patrons que es basin en dades històriques que tenim a l'RP. Ens ajuda a analitzar conjunts de dades més ràpidament, a crear més ràpidament també doncs, documents de venda, a predir dates de pagament, a conciliar comptes més ràpidament. De fet, tot el que podríem fer amb intel·ligència artificial seria ben bé el tema d'un webinar i, si no recordo malament, Sergi, és fins i tot un webinar que vam fer aquest any o a finals de l'any passat, així que us animo a que el rescateu del canal de YouTube de la Cambra de Comerç de Lleida. D'acord? La bona notícia és això, que ja ha arribat, que tenim un munt de punts a l'RP on podem aprofitar la intel·ligència artificial i us animo a que recupereu aquest vídeo per fer-li una ullada. D'acord? Alguns exemples, perquè no marxem només amb la referència del vídeo que ja vam fer. Doncs un exemple clar seria la funcionalitat de fer un forecast, de fer una previsió de la demanda. Gràcies a la intel·ligència artificial, el que pot fer l'RP és analitzar les dades de l'històric de ventes i ajudar-nos a predir la demanda del futur. Això el que ens permet és gestionar millor els inventaris, evitar excessos o evitar escassetat d'estoc. I, evidentment, millora també l'eficiència de la cadena de subministrament i redueix costos operatius del fet de tenir un estoc sempre a la línia del que necessitem i del que volem. I un altre exemple, i sens dubte això ha estat de les coses més esperades, almenys al món de Microsoft, és que s'ha incorporat a Business Central un xat, com si fos el xat GPT, basat en intel·ligència artificial, però que interacciona amb les nostres dades, evidentment amb totes les capes de seguretat. I això el que ens permet és preguntar-li a aquest xat qualsevol informació de la qual disposem a l'RP, d'acord? Perquè en lloc de ser nosaltres qui busquem aquesta informació, el xat ens la doni. Per exemple, li podríem preguntar doncs, quins productes tinc amb menys de 5 unitats en estoc, quina és l'última comanda que em va fer aquest client, quins són els 3 clients que tenen doncs, saldo vençut a més de 90 dies, és a dir, qualsevol informació que típicament hauríem d'anar i buscar-la, el xat ens la tornarà simplement preguntar-ho amb llenguatge natural. D'acord? I això creiem que és una autèntica revolució de com treballem amb aquest tipus d'eines, que els usuaris que treballeu amb RP doncs ja sabeu que normalment sol ser la vostra eina principal del dia a dia. I, d'altra banda, una altra de les parauletes que havíem posat amb aquest títol, a banda d'intel·ligència artificial, era machine learning, que potser és una mica menys coneguda aquesta tecnologia, i és la que ens ajuda a automatitzar processos i a intentar millorar la presa de decisions en base a dades que té el sistema i l'important és que el sistema va aprenent, d'acord, de les prediccions que ens va fent i de les dades que li anem introduint. D'aquí el learning, no? Que és una màquina que va aprenent.
El Machine Learning, com s'utilitza, per exemple, a Business Central, perquè tingueu exemples tangibles, doncs, en tasques com la prevenció de demanda, on analitzem l'històric i el comportament de les compres, també a part de les vendes, per predir necessitats futures. Un altre exemple podria ser la funcionalitat de cash flow, perquè amb Machine Learning doncs, el que fem és analitzar els ingressos, les despeses, les dades històriques financeres i predir aquest flux de caixa futur, donant una visió més clara de quines són les finances de la nostra empresa en els pròxims mesos. D'acord? I després, diguéssim que ja deixant una mica de banda l'ERP, però dins de l'ecosistema de Microsoft, tindríem el que s'anomena l'Azure Machine Learning, que podem vincular al nostre ERP i això el que ens permet és implementar models personalitzats de Machine Learning en àrees ja molt específiques de la nostra empresa on l'ERP no està arribant, però nosaltres sí que volem arribar. D'acord? Per exemple, si la nostra empresa té una necessitat molt específica de predicció de demanda, de gestió de riscos, doncs podríem crear un model de Machine Learning en Azure, entrenar-lo, programar-lo i llavors integrar-lo amb l'ERP perquè pugui aprofitar aquestes dades i ens pugui donar la informació també en temps real. És a dir, que no només hem de conformar-nos amb la funcionalitat que té l'ERP, sinó que sempre podem intentar expandir-la i anar una mica més enllà gràcies a la combinació de diferents tecnologies, siguin de Microsoft o no. Seguim endavant amb el tercer punt. Què volíem destacar? Que ja fa anys que està despuntant, però encara és una de les grans mancances a nivell empresarial que veiem sobretot a les petites i mitjanes empreses, i és l'analítica de dades més avançada i el Big Data. L'analítica avançada i el Big Data són cada cop més importants pels sistemes d'ERP més moderns, ja que ens permeten transformar grans volums de dades en informació realment útil i accionable que ens permeti prendre decisions o que ens parli en temps real. Per què això és important? Doncs tradicionalment, com hem dit abans, els ERPs eren sistemes que el que feien era recopilar grans quantitats de dades, però l'analítica que podíem fer d'aquests reportes era bàsicament d'històrics o a final de mes, a final d'any, etc. Però estareu d'acord amb mi que avui en dia el mercat el que ens exigeix és agilitat, és a dir, la capacitat de prendre decisions basades en dades i que aquestes estiguin actualitzades, és a dir, no podem esperar a final de mes per saber com estem anant. Sí? Llavors això és fonamental per poder seguir competitius i aquí és on entra en joc l'analítica avançada i el Big Data, perquè no només ens permeten analitzar el que ja ha passat, és a dir, els històrics, sinó que també ens ajuden a predir què és el que pot succeir, a identificar patrons, a identificar tendències que no sempre doncs potser identificaríem a simple vista mirant només històrics. A més, en un entorn empresarial cada vegada més global i cada vegada més connectat, les empreses teniu accés a diverses fonts de dades, ja sigui de clients, de maquinàries, de xarxes socials, del que sigui, dels sistemes, de les webs, del que vosaltres tingueu en ment. Aleshores, la capacitat realment de processar, analitzar aquestes dades en conjunt, sempre que tingui sentit i en temps real, és fonamental per poder prendre decisions més encertades i més ràpidament. Quins beneficis aporta això pel nostre negoci? Doncs, sense intentar tornar a repetir el que ja hem dit, però número 1, evidentment, la presa de decisions basada en dades i en temps real, perquè podem veure en qualsevol moment el rendiment financer, les vendes, el nivell d'inventari, amb qualsevol dashboard personalitzat, amb alertes automàtiques, si hi ha algun KPI que es desvia dels objectius que teníem establerts. En segon lloc, la capacitat predictiva per anticipar-nos a problemes i aprofitar oportunitats. Aquí està la gràcia. És a dir, podem preveure que hi haurà una disminució de la demanda de certs productes o podem preveure que hi haurà una caiguda del flux de caixa i això el que ens permet és prendre mesures preventives, com seria ajustar l'inventari o reorganitzar una mica el pressupost abans de que realment es converteixi en un problema per la nostra empresa. I en tercer punt, millorar l'eficiència i l'operativa i la rentabilitat. Com que som capaços d'identificar patrons i tendències de grans volums de dades, l'analítica avançada el que ens ajuda és a optimitzar aquests processos operatius. I, per exemple, podríem detectar doncs, quan tenim un embut a la cadena de subministrament o a àrees on els costos estan augmentant i, per tant, volem intentar doncs, redirigir-ho. D'acord? I això ens facilita aquesta optimització de recursos i millorar la nostra rentabilitat en general. Aquí destacar Power BI com a eina d'analítica que s'integra, evidentment, amb Business Central, però s'integrarà amb qualsevol font de dades que tingueu i qualsevol ERP, i ens ofereix capacitats d'anàlisi en temps real,
Podem crear dashboards personalitzats que mostrin els nostres KPIs, els indicadors claus de rendiment de les àrees que necessitem i d'una manera que sigui molt, molt visual per a nosaltres com a usuaris. D'acord? A més, l'analítica avançada també permet anar un pas més enllà del que serien els informes tradicionals amb aquesta anàlisi predictiu que dèiem, que ens ajudi a suggerir accions a prendre. Després també el que volíem parlar és de mobilitat. És a dir, la mobilitat ha passat de ser una tendència a convertir-se en una necessitat fonamental en qualsevol empresa d'avui en dia. A mesura que les empreses doncs, es van convertint, van creixent, no? Pot créixer el treball en remot, no només de les persones que treballen des de casa, però dels treballadors que tenim doncs, treballant al camp, que siguin comercials, agents de servei, qualsevol cosa. I tots aquests treballadors necessiten accedir a les seves eines de treball i a les seves dades, és a dir, no podem concebre que una empresa encara avui els operaris no, vagin en paper, facin reports i arriben a l'oficina i entreguin tots aquests papers i algú s'hagi d'encarregar doncs, introduir aquestes dades al sistema. I aquí és on els RPs que tinguin aquesta versió mòbil juguen un paper que és crucial. Per què? Perquè un RP mòbil permet als equips, ja sigui de ventes, de servei tècnic, de logística, d'operacions, mantenir-se connectats, actualitzats en temps real i poder treballar independentment de quina sigui la seva ubicació física en aquell moment. Això no només millora l'eficiència operativa, sinó que també optimitza, com dèiem abans, la presa de decisions, perquè no has d'esperar que arribin uns papers que algú ha d'introduir, pot ser no avui, sinó demà o passat demà, i llavors vol dir que tens un decalatge entre el que està passant i la informació que tu estàs consultant. Sí? Per tant, que tothom pugui treballar en temps real ens dona la seguretat de que sempre tenim accés a la informació actualitzada i crítica en tot moment. A nivell de negoci, podrem accedir en temps real a les dades i als processos clau des de qualsevol dispositiu, d'acord? Sigui des d'un mòbil, sigui des d'una tablet, sigui del que sigui, i hauríem de poder tenir la mateixa funcionalitat que tenim des de l'ordenador d'escritori, d'acord? Això ens permet treballar, com dèiem, estem on estem i no haver d'esperar. Per exemple, un comercial que ja està en una reunió amb un client pot utilitzar l'app i verificar si té estoc d'aquell producte que ens està demanant el client. Pot generar el pressupost al moment, pot inclús enviar-lo. D'acord? I això, evidentment, no només accelera el cicle de vendes, sinó que també ens millora l'experiència de client perquè som molt més ràpids i molt més eficients. La mobilitat també permet optimitzar processos crítics. En àrees com, per exemple, la logística o el manteniment, el personal pot registrar comandes, pot veure nivells d'inventari, pot fer tasques de reparació en temps real i això ens elimina la necessitat de duplicar tasques el que dèiem abans, de formularis en paper, que després algú s'ha de volcar i a més, evidentment, reduïm tota la part de possibles errors que comporta la introducció manual de dades. I un altre punt a destacar també és la millora de la col·laboració i la comunicació interna. Com que som capaços de tenir mobilitat, vol dir que també podem utilitzar altres eines amb les quals utilitzem el nostre dia a dia, com per exemple podria ser Teams, amb col·laboració de qualsevol informació de l'RP, de manera que no necessitem doncs, estar canviant de plataforma o de buscar dades en altres softwares. Aleshores, en conclusió d'aquest punt, el que podríem dir és que la mobilitat no només ens ofereix comoditat, sinó que també ens ofereix eficiència operativa, millora de la presa de decisions i més col·laboració dins de l'empresa. D'acord? I, evidentment, ser productius independentment de la ubicació en la qual ens trobem. I passem a l'última de les tecnologies que volíem revisar aquest matí, que és l'Internet de les Coses, que es diu, o IoT, Internet of Things, de les seves sigles en anglès, que s'ha convertit en un component essencial en el panorama empresarial actual i que permet connectar dispositius físics, és a dir, del món terrenal, a internet per recopilar i analitzar dades en temps reals. D'acord? Aquest pot ser les empreses que tenen doncs, més maquinària, etc. L'han implementat abans, potser per la resta és una mica encara el gran desconegut, però sí que volia donar-vos alguns exemples. En el context d'un RP com Business Central, l'Internet de les coses el que ens permet és obtenir una visibilitat sense precedents d'operacions i d'actius. Per exemple, les empreses poden connectar sensors, dispositius, maquinària directament a l'RP o a la font de dades que vulguin per saber com estan rendint aquests actius, si hi ha alguna tasca de manteniment, hi ha algun error, veiem una baixa de la productivitat, d'acord? I això
com comprendreu, pot ser especialment interessant en sectors com la manufactura, la logística, les empreses que gestionen instal·lacions, d'acord? Per què? Perquè podem monitoritzar tots els nostres actius més crítics en temps real. Exemple pràctic, una empresa que té una planta de fabricació i té sensors d'IoT a les màquines. Què poden detectar aquests sensors? Doncs poden detectar amb qualsevol tipus de fallo, d'error. Ens poden enviar alertes. I això el que permet és que els responsables, qui sigui, doncs estigui sempre actualitzat sobre aquesta informació de manteniment, evitar temps d'inactivitat, que no tenim planificat. Si detectem que una màquina està fallant, però potser està començant a fallar, ho podem identificar abans de que deixi de funcionar i ens ajuda a optimitzar els recursos. Però amb l'Internet of Things no només ens ajuda a recopilar dades, sinó que també ens permet automatitzar accions basades en aquestes dades que està recollint. Per exemple, si un sensor en un magatzem detecta que hi ha un palet de productes que s'ha mogut o que la temperatura de la nevera ha canviat pel que sigui, fora del rang que nosaltres considerem acceptable, doncs el sistema pot generar automàticament una alerta, una ordre de canvi de temperatura, pot generar una ordre d'ajust en l'inventari, el que sigui. I, d'altra banda, l'ús de l'Internet de les coses permet a les empreses tenir una visibilitat completa de la cadena de subministraments. Per exemple, si tenim sensors als enviaments, als magatzems, doncs podem rastrejar el moviment dels productes en temps reals des que els comprem fins que els entreguem. I això ens ajuda a millorar no només inventaris, sinó també a reaccionar més ràpidament a interrupcions que puguem tenir. D'acord? Per últim, destacar que la integració d'Internet of Things el que permet a les empreses implementar estratègies de manteniment predictiu, com dèiem abans. És a dir, com que estem analitzant dades que anem recopilant per sensors que tenim a maquinaris, que tenim a equips, doncs ens podem anticipar i podem aprendre de quan és probable que hi hagi un error, que hi hagi qualsevol fallo i programar manteniment abans que això passi. D'acord? És a dir, que ens ajudaria a estalviar les despeses d'aquesta reparació i ens ajudaria a la vegada a allargar la vida útil que tenen els nostres actius. L'Internet of Things, ara anava a fer una barreja ara, l'Internet of Things és una tecnologia que veiem que està transformant la manera com les empreses operen i gestionen, sobretot quan hi ha recursos, ja dic, físics, i com que estan integrant dispositius directament després a l'ERP, a les dades, que poden tenir més visibilitat i més dades sobre les quals poder prendre decisions, millorar eficiència, reduir costos i una mica els beneficis que hem anat repetint de tota la sessió fins ara. A mesura que les tecnologies continuen evolucionant, també ho fan les expectatives del que creiem que ha de fer un sistema ERP, és a dir, que no el que estem presentant avui ha de coincidir amb el que realment esperem que estiguem fent d'aquí 6 mesos, d'acord? Perquè estem avançant en un futur en el qual els ERPs, com dèiem, no només són eines per a la gestió empresarial, sinó que s'han de convertir en sistemes intel·ligents, en sistemes més autònoms que ens ajuden a predir, a aprendre i adaptar-se a les necessitats que pugui tenir el nostre negoci. Ai, disculpeu. Un dels canvis més significatius que veurem en el futur dels ERPs és l'automatització intel·ligent. Això implica no només l'automatització de tasques rutinàries, sinó també la incorporació de capacitats, com dèiem, de machine learning, d'intel·ligència artificial, que permetran als ERPs prendre decisions autònomes basades en dades en temps real. Després, el futur dels ERPs, o l'ERP del futur, vaja, hauria de ser capaç de realitzar anàlisis predictius avançats, utilitzar algoritmes d'intel·ligència artificial. Tots aquests sistemes haurien de proporcionar-nos recomanacions basades en històrics i en tendències de mercat, és a dir, no només limitar-nos a la informació que ja tenim, sinó que puguem interrelacionar amb altres dades. Per exemple, soc un negoci, aquesta setmana juga el Barça, no vindrà ningú, he de fer més comanda o n'he de fer menys? És a dir, poder tenir tot aquest tipus de feedback integrat a la nostra rutina i al nostre dia a dia. D'acord? Un altre aspecte clau en el futur dels ERPs ha de ser la seva integració amb altres tecnologies emergents. Aquí, com podria ser tecnologies que veiem que de moment a dia d'avui encara s'estan connectant menys, com l'Internet of Things, el blockchain, realitat augmentada. Aquestes integracions, si l'ERP amb el qual treballem és capaç d'oferir-les, doncs sempre ens oferiran més visibilitat i control sobre els nostres processos. I finalment, el futur dels ERPs el que veiem és que se centrarà en una major personalització i una millor experiència d'usuari. És a dir, les solucions s'adaptaran a les necessitats específiques de cada empresa i els rols individuals dins de l'organització.
Això significa poder tenir interfícies de treball més intuïtius, dashboards d'anàlisis personalitzables, funcionalitats que s'adapten a les meves necessitats com a usuari individual. D'acord? Aquí, per exemple, en Business Central ja estem veient molts exemples de personalització a nivell d'usuari, doncs de poder configurar el seu propi entorn de treball, i això el que es tradueix és una millora de productivitat i també de satisfacció de l'usuari amb l'eina que utilitza. En conclusió, el futur dels RPs veiem que apunta cap a sistemes intel·ligents, sistemes autònoms, que no només gestionen informació, sinó que també aprenen, prediuen i s'adapten. Amb aquestes capacitats avançades, les empreses no només han de poder millorar la seva eficiència operativa, sinó que també estaran millor preparades per enfrontar els reptes de futur que puguin venir. I a mesura que avancem en aquesta nova era dels RPs, que podríem dir, les organitzacions, les empreses que adoptin aquesta tecnologia, creiem que estaran en una posició privilegiada per poder liderar respecte als seus respectius sectors. I amb això arribem a la pregunta, què he de fer per preparar-me, no? Per on començo? És crucial que puguem reflexionar sobre com a empresa, podem preparar-nos per a tenir un RP que s'adapti al futur o per adaptar el nostre RP a aquests nous temps. Estareu d'acord amb mi que la tecnologia avança superràpid i adaptar-se a aquests canvis no és una opció, sinó que és una necessitat com a empresa que hem de tenir per seguir sent competitius al mercat, perquè si no, algú altre ens passarà davant. El primer pas per preparar-se creiem que és realitzar una avaluació exhaustiva de quines són les teves necessitats, vale? Com a empresa, és a dir, fer-te les següents preguntes. Quins processos necessito millorar? Quines dades són crucials per a la nostra presa de decisions? Tenir una comprensió clara de quines són les teves necessitats t'ajudarà a seleccionar millor les tecnologies adequades i establir objectius específics que vols aconseguir amb la implementació d'aquesta tecnologia. El que està clar és que implementar per implementar, sense haver-li dedicat un segon a pensar, segur que no és una bona idea. D'acord? Així que primer evalua què necessites, quines són les teves necessitats, quins són els teus problemes, quins són els teus reptes, quina tecnologia pot ajudar-te i què esperes aconseguir. I a partir d'aquí comença el projecte. En segon lloc, també destacaria que l'adopció de noves tecnologies requereix un enfoc de capacitació de personal i, més que no només de capacitació, de creació d'una cultura digital dins de la nostra empresa. Aquí la recomanació és que t'asseguris que tots els treballadors estiguin ben familiaritzats amb les eines i les tecnologies tant que tens com les que vols implementar i que puguis tenir una espècie de calendari, de sistema de capacitació, de formació més aviat contínua per fomentar dins de l'empresa que els treballadors tinguin aquesta mentalitat oberta al canvi i puguin convertir-se en agents que assegurin l'èxit dels projectes que vulguis emprendre. Aquí, per exemple, què recomanem? Doncs que s'organitzi certa formació anualment sobre les eines amb les quals més treballen els teus treballadors, d'acord? Com podria ser l'RP. I què has de fer amb aquestes formacions? Doncs revisar quines són les últimes novetats que ha tret el producte, revisar si hi ha circuits que fa temps que no estem intentant donar-los una volta, d'acord? En definitiva, veure com podem estar millorant i com podem adaptar-nos als canvis que van venint per realment beneficiar-nos del fet d'estar treballant amb un sistema que es viu i que evoluciona versus quan teníem un sistema instal·lat que no tocava ningú, sí? És a dir, que es noti que hi ha una evolució. Un altre aspecte important és fonamentar la col·laboració entre els departaments. La implementació d'un RP o de qualsevol eina de les que estem parlant és un esforç que afecta tota l'empresa i, per tant, és imprescindible que hi hagi una bona col·laboració interdepartamental per assegurar-nos de que tots anem a la mateixa línia i que tots treballem pels mateixos objectius. Aquí, com a recomanació, que podríem dir? Doncs establir un equip de projectes que sigui multidisciplinar, vale? Que hi hagi representants de diferents departaments, ens pot ajudar a assegurar-nos que estem tenint en compte totes les perspectives possibles i a la vegada també ens ajudarà a fer que la transició sigui més fluida. Després també volia mencionar que és vital mantenir-se informat sobre les tendències tecnològiques i com poden influir a la nostra indústria, a la nostra empresa. Aquí és vital participar en conferències, venir a webinars com el d'avui, potser doncs, sumar-se a algun fòrum de discussió que puguem trobar a internet, a LinkedIn, etc. Vale? Més que res per conèixer, per tenir idea de què és el que s'està movent i després considerar què és el que a nosaltres ens pot beneficiar més. I finalment, un últim consell de línia d'acció seria desenvolupar un pla d'implementació que sigui global però gradual. D'acord? Com dèiem, no és necessari fer tots els canvis a la vegada i és millor fer petits canvis
que després siguin acumulatius i que anem sobre segur, d'acord? Un enfoc per fases el que pot ajudar-te és a gestionar millor la transició i avaluar l'impacte de cada petita passa que vulguis donar. Això també et permet realitzar ajustos més ràpidament i retroalimentar amb el feedback dels usuaris, dels resultats i poder fer canvis més gradualment. Per exemple, podries començar amb l'automatització d'un procés específic, d'un departament específic, i si el projecte és exitós, traslladar-ho a un altre departament o a la resta de l'empresa. D'acord? En resum, preparar-nos pel futur dels RPs veiem que implica una avaluació que sigui detallada, una capacitació contínua, col·laboració i un bon enfoc d'adaptació a les noves tecnologies i als canvis que vulguem implementar a futur. D'acord? Sí que és cert que estem avançant cap a un entorn empresarial que és més digital, que està interconnectat, i les empreses que ens puguem preparar per adoptar aquestes innovacions estarem, sens dubte, millor posicionades per liderar en els nostres respectius sectors. I ara, per anar concloent, sí que m'agradaria parlar-te d'una cosa que és molt important per nosaltres, a Triangle, que són, per exemple, els plans d'implementació d'ERP. I això ho pots traslladar a qualsevol de les tecnologies que hem de parlar si suposen una tecnologia, un projecte complementari. Nosaltres entenem que implementar un ERP, qualsevol tipus de software, és realment un repte per l'empresa i és un repte crític pel futur. És per això que el que hem fet és dissenyar els nostres serveis en format paquet, d'acord? Que amb un enfoc específic el que et permet incorporar ja és bona part de la tecnologia que hem discutit avui, més pròpiament l'ERP, i seguir totes les bones pràctiques d'un projecte d'implementació. Aquests plans, què és el que aporten? Doncs un enfoc, un preu i un temps tancat. Això significa des del primer moment que comencem el projecte ja saps exactament què costarà la implementació, què s'implementarà i en quin termini de temps estarà llesta. D'acord? Aquest enfocament, que és el que al final estem recomanant, que busquis preu, enfoc i temps tancat, quins avantatges té? Doncs que ens permet controlar totalment els costos que tindrem, no hi ha d'haver sorpreses ni de costos que estan amagats, perquè tot està ben estructurat i clar des del principi i alineat amb el que necessites. Després, els terminis també estan garantits, és a dir, sabem que el temps és crític en qualsevol projecte i per això aquests packs estan ja dissenyats per complir uns terminis fixes, assegurant-nos que tot està funcionant quan es necessita i sense retrasos. I, per últim, un enfoc estructurat i per fases. Com dèiem abans, és millor treballar de forma modular i seguir un enfoc per fases per implementar primer el que és més crític per nosaltres, reduir riscos, consolidar, retroalimentar el feedback i a partir d'aquí expandir amb el que necessitem. D'acord? Això també ens evita sobrecàrrega de feina i el risc d'un mal projecte que estigui mal conceptualitzat des de l'inici. En resum, aquest tipus de projectes el que donen és la tranquil·litat de saber que el projecte serà implementat correctament, seguint millors pràctiques i sense caure en els errors més comuns d'aquesta tipologia de projectes. Així que per no allargar-nos més aquí, si tens qualsevol dubte sobre com solen ser aquests projectes, ja sigui d'implementació de RP o de no, doncs pots escriure'ns pel xat i fem el comentari. D'acord? I fins aquí la informació que havíem preparat avui per traslladar-nos. Sí que m'agradaria agrair-vos a tots la vostra participació a la sessió, que espero que hagi estat interessant i que hagi proporcionat informació valuosa sobre cap a on veiem que va el futur dels RPs i quines són aquestes noves tecnologies que ens poden ajudar com a empresa a ser més eficients i més competitives. Així que ara és el moment per treure totes les preguntes que us hagin sortit, treure's a la llum escriure-les pel xat o no sé, Sergi, també si hi ha l'opció de fer la pregunta en veu alta, doncs i que les puguem Sí, revisar junts. sí, i tant. També tenim l'opció de fer les preguntes, bueno, d'activar el micro als assistents si teniu algun dubte. Està clar que la intel·ligència artificial està evolucionant a una velocitat vertiginosa i que si no estan a les noves solucions que nosaltres vulguem implementar a nivell empresarial, RPs, CRMs, no estan integrats amb intel·ligència artificial, en un futur breu es quedaran Obsolets. obsolets i competitivament, si no ho comencem a afegir a les nostres operatives del dia a dia, la nostra empresa té un grau perill de quedar-se enrere, la veritat. Clar, aquí només perquè us feu una idea, per exemple, Business Central presenta dos
dos grans versions anualment. Vale? La segona és ara justament a final de mes d'octubre i tant en aquesta com a l'anterior, Microsoft ja dins del que són les notes de la versió, vale? On ens diu què és el que vindrà, ja ha creat un apartat específic de novetats d'intel·ligència artificial dins de l'RP. És a dir, perquè veieu abans, quan hi havia alguna novetat, doncs era una línia més dins de la part del bloc Mm. funcional, no? De novetats funcionals que arribarien. En canvi, ara té el seu propi bloc. Intel·ligència artificial i Copilot tenen el seu propi bloc dins de les notes del release de qualsevol producte de Microsoft. Per tant, com a O mínim, sigui, si de les tecnologies que han parlat d'intel·ligència artificial, um, hauríem de poder beneficiar-nos-en des de moments immediats. sí, bé que bueno, Microsoft ha fet una aposta bastant forta cap a la intel·ligència artificial. I jo tinc una pregunta, Noemi. Sí, tant. Tots els usuaris tenen integrat Copilot o sol hi ha certs perfils o certs usuaris que poden utilitzar Copilot? Perquè, doncs, no sé, jo per experiència he vist amb altres plataformes que al final sol alguns usuaris poden provar certes noves funcionalitats que van traient, diguéssim, els early adopters, Uh-huh. però entenc que tothom ja pot tindre accés al Copilot dintre del seu RP. Exacte, mira, si estem parlant de Copilot pròpiament dins de l'RP, dins de Business Central, aquest està, o sigui, per defecte està activat a tots els usuaris de l'empresa i per totes les funcionalitats en les quals s'incorpora aquesta intel·ligència artificial. Després som nosaltres a nivell d'empresa que hem de decidir quines de les funcionalitats volem que els usuaris vegin o no, perquè imagina't, jo què sé, a lo millor hi ha una funcionalitat Claro, que justament és per fer línies de ventes més ràpid, però per la nostra manera de fer les ventes doncs no ens aplica. Llavors, quasi que és millor, la nostra recomanació sol ser deshabilita'l, amaga'l, perquè un botó d'aquest tipus sempre és molt cridaner, no? A nivell d'usuaris. Llavors, el que acabes tenint és, perquè tens juguera i vas provar i tens ganes de veure com funciona, acabes tenint més ineficiència que no productivitat, que és justament el contrari que volem. Llavors, per defecte està activat a tota l'empresa i a tots els usuaris i som nosaltres que hem de decidir quines funcionalitats volem deixar i si per permisos volem que algun usuari no hi tingui, per motiu que sigui, ara no se m'ocorreix cap, però podríem intentar també limitar per permisos que la tipologia d'usuaris no tinguessin aquestes capacitats. molt bé, molt bé, molt interessant. I això és Em, completament diferent de com es planteja, per exemple, productes com Office, que ja sé que no té molt a veure amb l'RP, però indirectament és una eina que utilitzem segur tothom al nostre dia a dia. Aquí ja saps, és a dir, Copilot per Business Central està dins de la mateixa llicència, no va complementàriament, i per això tothom que té accés doncs, pot executar les funcions que tinguin intel·ligència artificial. En canvi, amb Office, Microsoft sí que ho ha plantejat com una llicència paral·lela. Llavors, és vale. tu com a empresa en qui li vols donar aquesta llicència i llavors sí que és només aquests usuaris que podran gaudir del Copilot per Word, per l'Office, pel correu electrònic, pel que sigui. Per la part de Power BI, està també integrat amb intel·ligència artificial? O de Sí, moment, sí, sí, també... Microsoft, és a dir, Copilot com a tal, és una capa d'intel·ligència artificial que Microsoft ha posat sobre tots els productes, de tots. És a dir, no hi ha producte Microsoft a dia d'avui que no tingui res de Copilot. Això què vol dir? Que hi ha productes en els quals de moment només s'ha posat pràcticament l'enganxina i el nom, no? Però que potser no hi ha un benefici molt real encara a la funcionalitat, però sí que hi ha l'aposta de seguir millorant. D'acord? Llavors, amb tots els productes de Microsoft tenen aquesta capa de Copilot amb més o menys funcionalitat. Per exemple, l'RP veiem que van treure una sèrie de funcionalitat, ara es continuarà millorant i se n'afegirà de nova. Vale? És a dir, que el que s'ha presentat també és un treball que està un work in progress amb millora. Power BI, Power Automate, Power Apps, totes aquestes eines que Microsoft li diu que són de la Power Platform. Vale? Aquestes eines inicialment estaven pensades per un usuari no tècnic, perquè teòricament es posicionen com eines de sense codi, no? Que no fa falta saber codi per utilitzar-les. Però la pràctica, no sé si estaràs d'acord amb mi, Sergi, i potser molts dels que avui ens escolten o que ens escoltaran després, um, sense coneixement tècnic no pots fer servir Power BI, o sigui, necessites una Claro, mínima base, sí, sí? sí. Llavors, què és el que ens aporta Copilot amb aquests productes? El que ens aporta Copilot amb aquesta tipologia de productes és pròpiament el xat, ¿vale? És tenir un xat en el qual jo li demano què és el que vull i, i m'ho va construint.
Vale? Per exemple, la idea és que amb Power Automate, que és per fer fluxos, jo li diga necessito un flux que, és a dir, amb llenguatge natural, que quan una comanda es creï a Business Central automàticament enviï un missatge al canal de Teams de comercials, m'invento, sí? I, teòricament, a través de la interpretació d'aquest llenguatge natural, la eina ens donarà el flux que volem. I el mateix amb Power BI, sí? Necessito millorar aquest report per posar això, ara filtra-m'ho, ara fica'm un gràfic per països. Aquesta és la idea. La pràctica és que estem una mica lluny encara de Encara no poder-ho fer. estem, no, en aquest punt? És a Vale, dir, vale. el xat hi és, però si el provem no sempre tenim el resultat que volem. Sí? Vale. Seguirà Bueno, millorant, n'estem convençuts i, de no, fet, quan realment funcioni 80% dels casos serà una autèntica revolució perquè sí que trencarà aquesta barrera, vale? de persona no tècnica. De molt moment, bé. l'objectiu hi és. I a nivell del llicenciament també haurem d'anar veient, perquè sí que hi ha productes, com dèiem, Office, hi ha un llicenciament a part, Business Central de moment no. Haurem d'anar una mica a l'expectativa de com Microsoft també du a terme o estableix aquesta política de llicenciament dels diferents copilots. Molt bé, Noemi. Llavors estarem atents a veure I tant, com va no ens evolucionant. podem despistar. No ens podem despistar, que la que et despistes ja, Què t'ha passat? ja t'ha passat el tren, correcte. Pues res, Noemi, moltes gràcies. A vosaltres? Res, jo ara volia fer... Bueno, al final aquestes jornades estan emmarcades dintre del Pla de Transformació Digital i Resiliència fomentat pel Govern d'Espanya, pel Ministeri de Transformació Digital i de Funcions Públiques. Llavors, tot, totes, diguéssim, aquestes noves tecnologies o tecnologies ja existents, al final, amb ajudes com gràcies al kit digital, són més fàcils de poder-se implementar dintre de les nostres empreses. I res, us volia fer una petita introducció de què és el kit digital, ¿vale? El kit digital són unes ajudes enfocades a autònoms, microempreses i pimes. Hi ha diferents trams que en funció dels treballadors podem tindre doncs, una certa quantitat de diners, per exemple, de 0 a 3 treballadors tenim fins a 3.000 euros, de 3 treballadors fins a menys de 10 treballadors tenim un total de 6.000 euros amb ajudes i de 10 treballadors fins a menys de 50 treballadors tenim un total de 12.000 euros per poder invertir en una solucions que entren dintre del kit digital. Vale? Llavors, aquestes ajudes s'han de tramitar a través de Red.es, que des d'aquí l'Oficina General PIME de la Cambra de Comerç de Lleida tenim aquest servei gratuït de tramitació, on nosaltres us assessorarem sobre, un, com s'ha de tramitar i dos, si tens dubtes de quina solució pot encaixar més amb el vostre negoci o pel tramany de la vostra empresa, nosaltres oferim aquest servei. I ara actualment, bueno, va sortir les bases de les convocatòries que sortirien uns nous trams fins a empreses fins a menys de 250 treballadors. Actualment encara no s'ha obert aquesta convocatòria per poder-ho sol·licitar, però nosaltres bueno, creiem que el pròxim mes o els pròxims 2 mesos ja s'obrirà aquesta nova convocatòria per a des de més de 50 treballadors fins a menys de 250 treballadors. Llavors, bueno, la Noemí us ha compartit el seu correu electrònic. Qualsevol dubte Sí, que tingueu sobre el que ens ha explicat, que ens has explicat molt bé, Noemí. merci. Gràcies. I jo també aquí al correu, aquí al xat, us escric la, bueno, l'enllaç a la nostra pàgina web per si teniu qualsevol dubte. I res, la setmana que ve nosaltres també organitzarem una altra jornada que parlarem sobre la facturació electrònica, la nova llei que entrarà en vigor al juny del 2025. I res, moltes gràcies, Noemí, moltes gràcies a tots els assistents A i, vosaltres. i ens veiem a la pròxima. Que tingueu un molt bon dia. Gràcies. Adéu, Adéu. adéu.